professionals de la casa o de persones que heu estat molt vinculats a l'hospital, eh? Per tant, la sala és relativament petita, ho comentava amb la Carme i amb l'Anna, que potser haguéssim pogut fer en el Paranimf, tinguent en compte aquest èxit de convocatòria, però bueno, estem aquí, seu, Toni, seu, Toni, que tens alguna cadira per davant. Ho estem fent aquí, per tant intentarem estar-hi, però sobretot mantinguem la mascareta, que no tinguéssim algun ensurt. Molt bé, doncs escolteu, moltíssimes gràcies per estar aquí, m'acompanya la Carme, que ja la coneixeu tots, la Carme Carbonell, que és una de les persones que ha organitzat aquest acte, que ha tingut un paper realment important, i per mi és un plaer avui estar aquí, participar en aquest acte de record, d'aniversari de les urgències de l'hospital, i en concret d'aquests 40 anys d'aquest edifici, edifici complex, que ara fa pocs minuts l'Albert García em deia edifici alegal, alegal vol dir que no està legalitzat, no vol dir que sigui legal, però alegal, i encara avui, després de 40 anys, segueix sent alegal. Però bueno, jo crec que és bo celebrar-ho, intentar celebrar-ho tot, i sobretot tenir una trobada, que espero que sigui segura, entre tots plegats. Jo primer volia agrair realment a la gent que ha organitzat aquest acte, a l'àrea d'urgències, al seu equip directiu, el doctor Sánchez, que el tenim aquí, la Carme Carbonell, i tota la gent amb les ganes, amb la il·lusió que ho han fet, i agrair realment a la Carme de manera molt significativa el fet d'haver fet aquest llibre. No és fàcil fer un llibre, no és fàcil fer un recull d'històries, de testimonis, que no són només els darrers 40 anys, sinó que són quasi els darrers 90 anys, perquè el servei d'urgències del nostre hospital, sabeu que s'inicia aproximadament el 1935, aproximadament uns 30 anys després d'haver inaugurat l'hospital, que suposo que els que dirigien en aquell moment l'hospital se'n van donar compte que feia falta una estructura d'un servei d'urgències que després es va anar consolidant, medicina, cirurgia, trauma, psiquiatria i totes les especialitats que l'han anat fent. Per tant, moltíssimes gràcies, Carme. Jo tinc el llibre des de fa 48 hores, l'he pogut repassar una mica, i bueno, crec que són testimonis històrics, gràfics, de lo que ha passat, que han passat moltes coses en aquests 90 o 40 anys, i que crec que tenir les coses recollides, escrites, és un valor afegit important, perquè bueno, avui som, demà per desgràcia no hi serem, i els que vinguin que puguin veure una mica tota la feina que s'ha fet des del servei d'urgències i al final des de l'hospital. Per tant, Carme i tots els autors, moltíssimes gràcies. Jo volia dos comentaris avui, si permeteu. Un, posar en valor i agrair la feina que s'ha fet i que es fa cada dia des del servei, des de l'àrea d'urgències. L'hospital és complicat i tots ho sabeu perquè tots us heu passat molts anys. La sanitat és complicada i organitzativament és complicada, i un hospital és molt complicat, moltes persones, molts professionals, metges, infermeres, llitarers, administratius, enginyers, arquitectes, engranar tot això i aquest treball en equip no és fàcil, però de totes les estructures de l'hospital, i aquests dies realment reflexionant, te'n dones compte, segurament el servei d'urgències és el més complex de tots. El més complex de tots, primer perquè té un rol cabdal. Recordeu que quasi bé la meitat dels ingressos d'aquesta casa venen d'urgències, són derivats d'urgències. D'altres hospitals pot arribar a ser quasi bé dues terceres parts. Per tant, el pes que té el servei d'urgències, l'àrea d'urgències a nivell global de l'hospital és molt important. I l'altre element important, el servei d'urgències, i ho sabem tots, està obert les 24 hores del dia els 7 dies de la setmana. I això, perdoneu, no passa amb altres serveis, excepte probablement la zona del transplantament o la gent que es dedica al transplantament, que també requereix una bona organització. Però segurament el servei d'urgències és el paradigmàtic d'aquesta organització, integració i sobretot d'aquest treball en equip. El servei d'urgències està obert les 24 hores del dia. Cada any en el servei d'urgències del nostre hospital, a l'àrea, hi passen més de 100.000 malalts, està dit fàcil, més de 100.000 malalts, per tant podem mirar tota la història, i cal engranar-ho tot. Metges, les infermeres, els lliterers, la gent d'imatge, la gent de laboratori, tots plegats, tots plegats. I per tant, el servei d'urgències segurament tradueix el funcionament global de l'hospital. I crec que en aquest sentit, a part de l'hospital, el servei d'urgències, l'àrea d'urgències, tenim bona nota, hem tret bona nota, i crec que això ha estat gràcies realment a la feina dels que hi heu estat i els que esteu en aquests moments. Per tant, les primeres paraules són d'agraïment de totes les persones vinculades a urgències, i no diré noms perquè sou molts i moltes els que heu estat vinculats, de tots els estaments, i que creu que jugueu i han jugat i heu jugat un rol essencial per fer una bona feina, una feina difícil,
complexa, de molta pressió, d'avui tenim accidents, avui tenim atropellaments, avui tenim ferits, avui tenim pneumònies, avui tenim Covid, vull dir que realment la feina que ha estat d'urgència, especialment aquests dos darrers dos anys, però històricament ha sigut majúscula, i per tant el primer és un agraïment majúscul realment a tota la gent, a tots els professionals que heu estat implicats en aquest servei, en aquesta àrea d'urgències dels darrers 40 anys, però històricament des del principi. I el segon és un agraïment per aquest edifici complex, però no està malament l'edifici. Sabeu que avui estem treballant, espero, en perspectives relativament positives de cara al nou clínic. Sé, i ho sé en primera persona, el que costa fer passos endavant, aconseguir nous edificis, alinear les administracions, aconseguir el pressupost, aconseguir permisos de l'Ajuntament, i això la gent d'infraestructura té una gran experiència, i aquest edifici d'urgències que es va començar a construir a l'any 78 i que es va inaugurar a l'any 82, estem parlant de pocs anys després de que morís el caudillo, de que morís el dictador, realment devia ser francament complexa. I quan llegeixes el llibre te'n dones compte de la complexitat. Avui també us puc dir que és complexa, perquè malgrat tenim una democràcia o pseudodemocràcia, les coses no són fàcils, però m'imagino que l'any 77-78 devia ser molt més difícil. I aquest edifici ha sobreviscut aquests 40 anys, com dèiem abans, malgrat la seva alegalitat, perquè l'edifici segueix sent alegal i els nostres professionals d'infraestructures no han aconseguit encara el permís de l'Ajuntament, i crec que no cal que ho aconseguim, però està en peu, està relativament preservat. Us podeu imaginar la dificultat de construir l'edifici des del punt de vista arquitectònic i des del punt de vista d'enginyeria, i que aguanta després de 40 anys. Per tant, volia agrair també la gent, els professionals que van estar ficats en aquell moment treballant per aconseguir aquell edifici, amb totes les dificultats que té l'edifici, però que estava ben pensat i ben dissenyat, i sort n'hem tingut realment d'aquest edifici, perquè sabem una mica que avui estem molt apartats, i avui poder és un exemple, però us podeu imaginar que hagués sigut realment el servei d'urgències d'aquest hospital, l'àrea d'urgències, sense aquell edifici. Per tant, un agraïment i un reconeixement, malgrat les dificultats arquitectòniques i des del punt de vista funcionals de l'edifici, però un agraïment realment a que es va construir, que es va visualitzar l'oportunitat i la necessitat d'aquest edifici, que després de 40 anys està en peu, que seguim fent obres, seguim fent estructures, i en farem més per intentar adaptar-ho de la millor manera possible realment en aquest segle XXI, fins, esperem, algun dia poder tenir el nou hospital, el nou emplaçament, i que tots puguem realment estar una mica més espaiosos, amb més llum, amb més tranquil·litat i amb més funcionalitat segurament. Per tant, un agraïment molt especial a tots i a totes els que heu estat molt vinculats realment a urgències durant aquests anys, i un reconeixement explícit i específic a la gent que va-ho visualitzar i que va-ho ser capaços de fer una realitat d'aquest edifici, que l'hem conservat, que l'hem estimat, que l'hem mantingut, i que d'alguna manera ens ha ajudat, ens ha donat una vàlua d'oxigen que ens ha permès arribar avui. I no volia acabar sense un record. Hi ha moltes persones que, per desgràcia, evidentment no hi són, són molts anys d'història, però sobretot tres persones que els tinc molt presents i que segurament n'hi ha més, però que van estar molt vinculades a urgències i que avui volia tenir un petit record. Com no, el doctor Antoni Borràs, que tots el visualitzem i el recordem. Com no, el doctor Pepe Benarroc, el cirurgià en cap d'urgències. I com no, el nostre bon amic, el doctor Joan Manel Salmerón. Per tant, per ells, jo crec, unes paraules i un record. I això és tot. Moltíssimes gràcies, molta salut i molts anys. Moltíssimes gràcies. Molt bé, i ara dono la paraula a l'autora, a l'ànima mater d'aquesta reunió, a la Carme Carbonell, que la coneixeu tots, de molts anys treballant a la casa com a administrativa de diferents instituts i diferents serveis, amb un grau d'humanitats, i que realment ha volgut fer un esforç, perquè al final és un esforç de fer aquest recull de les urgències de la història de l'Hospital Clínic. Carme, moltes gràcies i quan vulguis. Gràcies, doctor Campistol, per la presentació, i no solament al doctor Campistol, en general volia agrair a Comunicació o Responsabilitat Social Corporativa que m'hagin brindat l'oportunitat de poder presentar-vos el treball d'aquests darrers parell d'anys. I bé, ui, saps què? Hauríem de començar la presentació de nou. I haig de passar endarrere perquè aquesta és la meva. Ai. Doncs
El que volia començar que pensant que segurament estareu pensant com és que presentem avui aquesta exposició i aquest llibre. Doncs la història comença amb el Pla Estratègic 2016-2020. L'any 2019 vaig ser molt afortunada i vaig poder cursar el postgrau en Ecologia Emocional. En aquell moment, a més, jo estava estudiant el grau d'Humanitats i ja estava amb la recta final dels meus estudis. I aleshores m'estava plantejant quin havia de ser el meu treball final de grau. I veia que assignatures que havia tractat en el grau eren temes que tocàvem en el postgrau. Parlàvem de valors, parlàvem de societat, parlàvem de comunicació. Aleshores vaig tenir-ho molt clar. Microprojecte del postgrau i TFG han de ser la mateixa cosa. I vaig idear el projecte Construcció col·lectiva de la història del Clínic del Barcelona. El projecte consistia en que la gent enviés imatges representatives i significatives del clínic i que ens expliquessin què és el que estava passant. Amb el recull d'aquestes imatges havíem de construir col·lectivament entre tots la història del clínic. El resultat obtingut va ser que vaig aconseguir un nombre important de fotografies sobre les urgències del clínic, fet que ens ha permès organitzar l'exposició que avui inaugurem i que la podreu veure, la podreu visitar a la primera planta aquí a les escales Senars. I també hem pogut escriure col·laborativament també el llibre Història de les urgències de l'Hospital Clínic de Barcelona, que si tenim prou exemplars en podreu agafar un aquí fora. Bé, doncs, amb les següents diapositives us explicaré molt breument quina és aquesta història de les urgències de l'Hospital Clínic. I si voleu ampliar informació, doncs haureu de llegir el llibre. Doncs, bé, tot comença l'any 1888, que amb motiu de l'Exposició Universal de Barcelona es posa la primera pedra de l'Hospital Clínic. L'arquitecte de l'edifici va ser el senyor Josep Domènech i Estapà. L'any 1901 finalitzen les obres. El 1906 es fa la inauguració de la Facultat de Medicina, amb un acte en el qual acudeix l'alcalde de la ciutat i totes les autoritats, i el 1907 s'inicia l'assistència a l'Hospital Clínic. Però no serà fins als anys 30 que es comença a planificar la creació del servei d'urgències. I amb aquesta història hi ha quatre cognoms ben importants que són capdals per la creació del servei i que en el transcurs de la presentació aniran apareixent. I són Trias i Pujol, els dos germans, Antoni i Joaquim, Trueta, Piulax i Brogi. El doctor Joaquim Trias i Pujol era el degà de la facultat i a més era catedràtic. I a banda de tot això, podem afirmar que era un visionari. Era una persona que estava molt pendent de les innovacions que es feien en medicina, feia cirurgia experimental, estava molt, molt al dia. Per aquella època corria un manual sobre el tractament de les fractures que havia escrit el doctor Lawrence Boehler. Lawrence Boehler era un metge de Viena que havia estat a la Primera Guerra Mundial. I bé, aleshores el doctor Trias li va encarregar al doctor Francesc Jimeno Vidal que anés a fer una estada a Viena amb el doctor Lawrence Boehler. El doctor Jimeno Vidal va demanar una beca, li van concedir i se'n va anar cap a Viena. En tornar, el doctor Joaquim Trias i Pujol li va encarregar l'organització del dispensari de cirurgia ortopèdica. Aquest dispensari podem afirmar que va ser la llavor del servei d'urgències. Un servei d'urgències que s'inaugurava l'any 1935 i que estava ubicat en el pati sud, o sigui, a l'entrada de l'hospital, que en aquell moment era pel carrer Casanova i en aquest cas era a tocar de Provença. En la planta 0 hi havia les admissions i en els àtics es va habilitar el que seria el pavelló de l'escala 12 per posar-hi les urgències. Unes urgències que el doctor Joaquim Trias i Pujol va dotar amb les darreres innovacions. A més, la característica principal és que volia que fos un servei que funcionés els 365 dies de l'any, dia i nit. I així ho ha fet des de l'any 35 fins als nostres dies. A més, va voler desvincular-lo de les càtedres i també va voler que fos un servei que el personal fos molt excel·lent. I per això va crear unes oposicions que van guanyar els doctors Pere Piulax i Moisès Brogi l'any 1935. Però poc després, com tots sabeu, el 18 de juliol de 1936 va esclatar la Guerra Civil i ja l'endemà, el 19 de juliol, es començaven a rebre ferits de guerra a l'Hospital Clínic, perquè el Clínic tenia l'únic servei d'urgències de la ciutat. La situació era molt dramàtica. I, per exemple, el 9 d'agost del 36, el president Lluís Companys va venir al clínic a visitar els ferits de guerra per donar-los ànims.
i durant la guerra es tenien serioses dificultats per atendre el gran nombre de ferits que hi havia. I el problema principal era el tractament de les ferides. Calia classificar molt bé els pacients segons la gravetat i actuar amb molta rapidesa. Un altre dels problemes que es tenia era la manca d'espai. I aleshores es va fer decidir marxar a les monges perquè eren més de 100 i ocupaven molts pavellons. I en l'espai que elles deixaven lliure s'ingressaven ferits. I un altre dels problemes que el conflicte generava era una gran demanda de personal sanitari. I no hi havia prou infermeres ni es donava l'abast a formar-les. I per això hi havia treballant un gran nombre de voluntàries i infermeres de les brigades internacionals. I un dels punts claus de l'èxit de la medicina de guerra que es feia des d'urgències era el tractament de les ferides per arma de foc i fractures obertes. I això li devem al doctor Joaquim Trias i Pujol i al doctor Manuel Bustos. Ambdós havien estat lluitant a la Guerra del Rif i allà doncs, van desenvolupar el mètode que posteriorment es faria servir a l'Hospital Clínic i que va descriure en un llibre el doctor Josep Trueta. El llibre es titulava El tractament de les fractures de guerra i el va traduir l'any 1939 ja des d'Oxford a l'anglès i donant a conèixer el que seria el mètode espanyol de tractament de les fractures i les ferides de guerra. Aquest mètode va ser el que es va estar utilitzant durant la Segona Guerra Mundial. I els ferits necessitaven sang i les transfusions es feien de braç a braç. I aleshores el doctor Duran i Jordà, que estava molt vinculat a l'Hospital Clínic, va tenir la idea de crear el banc de sang. Va idear la manera de posar tota la sang en uns tubs de vidre, que a més anaven barrejats amb nitrogen i quan posaven aquesta sang, com que hi havia pressió, era molt més fàcil. A més, la sang era analitzada, permetia emmagatzemar-la, classificar-la i portar-la al front, amb camions, amb trens, com fora. Però després de la guerra van venir els anys de la foscor. I tant és així que ni tan sols es conserven els llibres d'actes de la Junta de la Facultat. I un cop acabada la guerra, també va venir la depuració per part dels guanyadors. Hi ha un article molt interessant del doctor Bruguera sobre el Tribunal de Depuració de Responsabilitats Polítics del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. Us recomano la lectura. I el que va passar al Clínic és que van quedar moltes cadires buides. Cadires que van ser omplertes doncs, per persones o que eren addictes al règim o que hi col·laboraven com a mitjà de supervivència. Aquí tenim un recull d'unes caricatures que es va fer amb motiu d'una exposició que va organitzar el Col·legi Oficial de Metges. Són caricatures que il·lustraven uns articles del senyor Manuel del Arco, que publicava La Vanguardia. Del Arco publicava articles a persones que estaven de moda, que eren conegudes, etc. Bé, entre elles tenim el doctor Pere Piulacs. I cal destacar que d'aquells quatre cognoms que parlàvem al principi, que eren importants a la creació de les urgències, només ens va quedar en Pere Piulacs. Els altres van ser depurats. Pere Piulacs va ser una persona molt important, tant per la seva vàlua com a cirurgià, com pel seu poder. Ell volia que els serveis que liderava es distingissin per la qualitat dels metges que hi treballaven. I així, per mantenir el prestigi de les urgències, va organitzar unes oposicions duríssimes. I dins de la medicina interna, cal destacar el paper del doctor Agustí Pedro Pons. Va liderar l'Escola de Medicina i va fundar la revista Medicina Clínica. El seu mèrit va ser saber incorporar a la medicina catalana els avenços que s'estaven introduint a nivell internacional. I el Clínic i també les urgències, que havien estat bàsicament quirúrgiques, començaven a despuntar en els àmbits mèdics. I l'any 1942 es crea el Seguro Obligatorio de Enfermedad. I es comencen a construir les grans residències sanitàries. Tenim la residència Francisco Franco, actual Vall d'Hebron, la residència Príncipe de España, actual Bellvitge. I és clar, si el Clínic volia mantenir el prestigi de, com a hospital de referència de la ciutat, havia d'invertir en les infraestructures. Però teníem un problema molt greu, i és que el Clínic era un hospital de beneficència i no cobrava pels ingressos. Aleshores, per aquest motiu es va decidir pactar un canvi amb la titularitat de l'hospital, un canvi que permetia a més un nou sistema de finançament basat en un sistema de subvencions proporcionals
que a més permetien eixugar el dèficit de la beneficència. Aquí tenim el BOE, el qual s'anunciava aquest canvi de titularitat que el signen Francisco Franco i Carrero Blanco. I les escoles d'infermeria de la República havien deixat una molt bona empremta. I així, el 1952, es va adaptar el pla d'estudi de l'Escola d'Infermeres per reconvertir-lo a l'Escola d'Auxiliars Tècnics Sanitaris Femenins. I us mostrem unes imatges que ens ha donat la senyora Anita Guerrero, que es troba a la sala, i que corresponen a la promoció dels anys 54-56 en la que ella va estudiar. També són especialment emotives les fotografies de la nevada del dia de Nadal de 1962. A la imatge veiem el doctor Barahona, que també ha pogut venir avui, i que és aquest, és el més alt de tots, que es fotografia en el terrat de l'hospital conjuntament amb l'equip de guàrdia d'obstetrícia i ginecologia. Si ho veieu al fons, aquestes cases són al carrer Còrsega. I a banda d'aquests aspectes emotius, doncs el clínic seguia tenint el mateix problema de manca d'espai, agreujat a més per una forta immigració de la ciutat, que rebia la ciutat. I el canvi de titularitat de l'hospital havia permès plantejar-se certes reformes en les infraestructures. I entre els anys 1957 i 1958 es va decidir enderrocar l'església. L'església estava al carrer Villarroel, era aquesta. I d'aquesta manera es podia plantejar d'ampliar la capacitat de llits de l'hospital. Aquí tenim algunes imatges de l'església. Bé, allà on hi havia hagut l'església es va construir un edifici de 7 plantes i a més es va ampliar amb 3 plantes el que seria el pavelló de l'escala 1 i de l'escala 2. I aquí va haver-hi una acció molt important. El Ministeri de Governació va donar més de 28 milions de pessetes per modernitzar i reformar el servei d'urgències. Aleshores, es va crear un servei d'urgències aquí a l'escala 1, va ser l'Urgències Medicina, a la primera planta, i a la tercera planta es va ubicar les urgències cirurgia. I aquí us passaré un recull d'imatges que ens ha fet arribar el doctor Josep Camp, que no ha pogut venir avui, l'haureu de disculpar, i que ens mostren com eren les urgències de l'escala 1. Aquesta era l'entrada. Com veieu, aquí paraven les ambulàncies i teníem aquí un lletrero que, com diu el doctor Montner, semblava el lletrero del CEPU. Doncs amb això dient urgències. I quan hi entraves hi havia aquestes escaletes que pujaven fins a la recepció. Hi havia aquest muntacàrregues. Aquest muntacàrregues també és famós entre els metges de l'època perquè pujava molt lentament fins a la recepció. Era tan lent, que de vegades pujaven els pacients per les escales, si calia. I quan s'arribava a dalt teníem la recepció i teníem la sala d'espera i l'accés a la zona assistencial. A la sala d'espera només hi cabien 15 persones, imagineu-vos avui això. I quan hi entraves a la zona assistencial hi havia el mostrador on hi havia infermeria, on hi havia secretaria i la treballadora social, hi havia un box d'infermeria i pel mateix passadís de la primera planta d'urgències medicina entraven els pacients que havien d'atendre's a medicina i també els que anaven a cirurgia. Era un continu passar de lliteres i camilles i cadires. I també teníem un box de reanimació i 6 boxos d'exploració i una zona on es feien les higienes en els pacients que venien en males condicions. La coordinadora, que la tenim aquí, la Úrsula, tenia el seu despatx i el quarto de metges tenia elements característics de tot quarto de metges que jo els recordo. Un era el taulell de suro on es penjaven els plànings de guàrdia, la pissarreta on es feien els diagnòstics diferencials i també hi havia al costat l'habitació on dormia el metge de guàrdia. I els que dormien durant el primer torn se'ls deia gallina, perquè gallines perquè els tocava alçar-se de matinada com les gallines. Bé, també hi havia un passadís on s'hi aparcaven les lliteres i les cadires, com ara. I la sortida anava a donar allà on està ara el banc de sang. Bé, canviant una mica de tema però relacionat, hi ha un fet molt important que va fer un impàs en la història de l'hospital. Va ser una vaga de metges que va haver-hi el març de 1971. Aquesta vaga era seguida a nivell nacional
i des del clínic, d'acord amb la Junta de Clíniques, es van pactar unes condicions. Es va anar a Madrid a pactar unes condicions. I aquestes condicions van ser la professionalització de la plantilla, el cobrament pels ingressos del PSOE i la construcció d'un nou edifici. I per ordenar aquesta nova situació, calia modificar les velles estructures, calia acabar amb aquelles estructures de les càtedres, i hi ha dues persones que van tenir un paper capdalt en aquesta organització, que van ser el doctor Miguel Ángel Asenjo i la senyora Pilar Masgrau, que gràcies per venir també està avui aquí entre nosaltres. Què van portar a terme? La reforma de l'Hospital Clínic. Aquesta reforma es va inspirar una mica amb el que ells havien vist a l'Hospital General d'Astúries, havien estat treballant tots dos allà. I pel que fa a l'hospital, hi havia uns territoris a la zona universitària. I aleshores li van encarregar al senyor Leopoldo Ginlebot que fes un planell de l'hospital. Ell el va fer, però no es van posar d'acord amb el tema de concessions de territoris, expropiacions, etc etc etc. Bé, es va desestimar el projecte. Val a dir que els terrenys que va fer plantejar el senyor Leopoldo Ginlebot estan a tocar de la nova ampliació que estem planificant al clínic, que esperem que arribi a bon terme. I com que no s'havia pogut fer el nou clínic, es va reivindicar la creació d'un nou edifici d'urgències. I després de moltes discussions es va decidir construir-lo al pati de l'hospital. Les obres van ser encarregades a l'arquitecte Leopoldo Ginlebot. I aquí tenim l'equip directiu d'urgències en el lloc precís on s'havia d'aixecar aquell edifici que tindria molts malnoms, entre ells Mazinger. Tenim el doctor Josep Millà, el que era el cap de servei, i els quatre caps de secció, el doctor Josep Camp, August Anguita, que ha vingut també avui, a Pere Montner, Antoni Borràs. I aquí tenim el doctor Montner assenyalant el dia precís de l'inici de les obres, 25 de novembre de 1977. Les obres eren difícils perquè s'havia de fer un túnel que connectés el carrer Provença amb el carrer Còrsega. Per allà havien d'entrar les ambulàncies i s'aturaven en el soterrani del nou edifici on deixaven els pacients, que posteriorment eren distribuïts segons les diferents patologies i nivells de gravetat per les plantes de l'edifici d'urgències. I la inauguració d'aquest edifici es feia el 26 de gener de 1982 i assistien les autoritats, el conseller de Sanitat, Josep Laporte, i el president de la Diputació, Francesc Martí Jusmet. I el dia 1 de febrer es procedia a la clausura de les antigues instal·lacions i es rebia el primer pacient a les noves urgències. Aquí, aquesta foto és molt curiosa, és el doctor Borràs empenyent la porta per tancar-la. I l'equip sortint de Guàrdia de Medicina ho celebrava amb una festa. Aquí la Llella va fer un pastís emulant a l'edifici d'urgències. S'hi va esforçar molt, la veritat, li va quedar molt bé. I al nou edifici, un equip de guàrdia continuava amb la feina i segurament reconeixereu a moltes cares d'aquestes persones que estan aquí amb uns quants anys menys i algunes estan per aquí. I com a novetat es van anomenar uns quants metges de cada sector de l'hospital que havien de fer guàrdies de representants de la direcció. Aquí tenim una fotografia, d'aquí m'agradaria destacar el doctor Benarroc, que en pan de descansi, que l'ha mencionat també el doctor Campistol, i que després, l'any 2006, en aquest equip s'hi va afegir la doctora Neus Fàbregas d'anestèsia com a la primera dona que feia guàrdies de representant de la direcció, que també està per aquí. Però a les urgències hi anava molta gent i sovint eren persones amb problemes poc greus que es podien haver tractat a l'atenció primària. I les urgències doncs, sortien a les notícies perquè estaven col·lapsades, hi havia moltes hores d'espera, etc. Aleshores es va pactar amb l'administració que hi havia d'haver-hi una mena de filtre. Això us ho explicarà posteriorment el doctor Camp, que ho explica molt bé en un vídeo. Bé, la qüestió és que es va decidir crear un dispensari al carrer València número 184. Aquest dispensari estava obert de 8 a 21 hores i tenia una mitjana d'uns 85 pacients al dia de baixa gravetat i evitava les aglomeracions a les urgències. Va ser una història d'èxit, va funcionar durant 20 anys, des de 1991 al 2011, fins que es van obrir i inaugurar els CUAPs que tots coneixem avui en dia. I per pal·liar les mancances d'espai a urgències, el desembre de 2003, es van instal·lar uns mòduls prefabricats que allargaven la segona planta d'urgències.
I aquí us he volgut mostrar aquest vídeo, que són les imatges de les càmeres de seguretat que van anar captant com anava creixent aquests mòduls prefabricats dia a dia fins a tenir el que tenim avui en dia. I bé, fins aquí la presentació. La resta de ponents se seguiran explicant en primera persona quines eren les seves vivències. I ara el que... Ara només pot aixecar-me un aplaudiment, com ha sigut, crec que un aplaudiment sentit, perquè arribar fins aquí amb aquest recull de tota aquesta feina crec que ha estat molt important, i per tant, tal com dèiem, de veritat que moltíssimes gràcies, i jo crec que tenir la història i tenir la història ben recollida és molt important, perquè aquests problemes d'espai evidentment no són d'avui, són de fa 100 anys, aquests problemes de personal no són d'avui, són de fa 100 anys, i aquests problemes econòmics tampoc són d'avui, sinó de fa molts anys, eh? Per tant, crec que és important que quedi ben recollit i que no perdem la memòria i història, que sempre ens ajuda a intentar evitar errors, eh? Moltíssimes gràcies. Vols que donem ja pas a la segona taula? Efectivament. Doncs vinga, invitem el director mèdic d'Udo Castells i la senyora Gemma Martínez perquè moderin la taula amb protagonistes de veritat d'aquestes urgències de l'hospital. Carme, de nou, moltíssimes gràcies. Eh? Recuperarem temps, no pateixis. Bé, bon dia. Si us sembla, anem començant ja aquesta segona taula. Permeteu-nos, però, que abans de començar, tant la Gemma com jo, diguem dues paraules, bàsicament, d'agraïment. Agraïment per avui convidar-nos en aquesta celebració, en aquest aniversari del 40 anys d'aquest edifici, que permeteu-m'ho dir així, crec que és una bona excusa per fer el que realment estem fent avui, que és un homenatge a la gent d'urgències. La gent d'urgències, que durant molts anys, alguns hi són i alguns no hi són, avui han estat barallant-se, lluitant, defensant, abans ho deia el doctor Campistol, amb un servei que té una complexitat d'aquest 24/7, però permeteu-me també que digui que moltes vegades ha sigut invisible, ha sigut d'aquells serveis que no s'ha notat, que no ha tingut l'atenció mediàtica, el reconeixement que molts altres serveis de l'hospital ja ha tingut. I això probablement és per aquest tarannà modest, honest, de fer la feina del dia a dia, de funcionar bé, de que no hi ha hagut soroll, i per tant jo crec que avui és més necessari que mai fer aquest agraïment a tota la gent que hi ha treballat per la seva honestetat, pel seu compromís, pel seu rigor, pel dia a dia, en nom de tot l'hospital. En aquests sabeu que l'estructura organitzativa de l'hospital fa que la direcció d'urgències pengi de la direcció mèdica, i per tant avui crec que em correspon a mi agrair la feina de tants anys de tots els professionals d'urgències, de metges, d'infermeria, de personal administratiu, que dia a dia es dediquen a atendre els nostres malalts sense esperar cap gratificació a canvi. També, abans s'ha assenyalat, agrair també els caps de guàrdia, els caps de guàrdia que representen la direcció mèdica quan el director mèdic no està a l'hospital, i per tant que són gent de total confiança. Jo crec que avui és un dia important per tots nosaltres, és un dia de celebració, un dia de goig, de recuperar, de veure cares amb les quals havíem treballat durant molt temps, que avui torna a venir aquí, i per tant això crec que ens en sentim especialment orgullosos, i per tant vol dir l'atracció que fa el servei d'urgències. Jo, abans de passar la paraula, només permeteu-me dos agraïments molt particulars en l'equip directiu d'avui d'urgències, en el doctor Miquel Sánchez, a la Gemma Gallardo, a la Maria Senjo, perquè durant molt temps, des que vaig entrar a la direcció mèdica, ara fa 7 anys ja, he tingut una interacció molt fluida. Jo crec que ens hem compenetrat, ens hem alineat, hem intentat sortir endavant, i per tant avui vull donar les gràcies a l'equip directiu. També al doctor Ernest Bregolat, amb el qual hem estat convisquent aquests 2 anys i mig
que no han sigut fàcils, ja us ho podeu imaginar, i que a vegades dia a dia, a dintre del gabinet de crisi, ha sigut fonamental la seva participació. I per últim, també el segon agraïment és a la Carme. La Carme, quan em va venir a plantejar aquest projecte ara fa uns quants mesos i que vam començar a veure com ho planejàvem, no sabria que en aquell moment no em podia imaginar que faria el goig que fa. Crec que ens has fet una explicació magnífica, hem après moltes coses. Jo no sabia, per exemple, que el projecte del nou clínic ja s'havia començat a planificar l'any 71 en el mateix lloc. Per tant, jo crec que això tots ho hem après. I per tant, Carme, moltíssimes gràcies per el teu estímul, per la teva il·lusió en fer el llibre i aquesta exposició. Moltes gràcies i, Gemma, quan vulguis. Continuant amb el que diu el meu company, el doctor Castells, Carme, jo crec que avui ha superat algú més que una tesi doctoral, ho dic perquè l'esforç que has fet per arribar aquí, crec que com a tesi històrica també seria una cosa a tenir en compte pel teu creixement i el de l'hospital. Jo quan he anat mirant la teva presentació i escoltant-te, i que ja m'he llegit una part important del llibre, i a més l'altre dia ens vam trobar mentre es penjàveu els quadros a la planta baix, dius, ostres, al final el servei d'urgències és la porta d'urgències, com heu dit en quant a números, entra més de la meitat de la gent que circula per la casa, entra per aquí, i al fi i al cap és el reflexe, no? És una porta d'entrada, no? Quan entres en una casa és un reflexe de com, què et trobaràs a la casa, qui hi ha a la casa. No? Amb l'exposició que has fet, evidentment, es mostra una història, la història de Barcelona, la història de Catalunya, no? En alguns casos. No? I després veient la sala, que aquest matí el doctor Castells i jo no sabíem si ens trobaríem a moltes persones, a menys, la veritat és que estic veient a cares, ara mateix tinc aquí davant el doctor Santi Ferrandiz, amb el qual personalment he compartit moltes coses lligades precisament a l'Associació Espanyola de Medicina i Infermeria d'Urgències, no? I m'ha fet recordar doncs, vells temps, a part de companys i companyes que hem viscut com també abans de ser gestora he sigut infermera d'urgències. Vale. Dit això, un agraïment perquè jo sempre, quan he definit el servei d'urgència, sempre he dit una cosa, que és un servei centrífugo i centrípeto. Què vull dir? És un servei que, com a tal, té que tindre una vida pròpia, ha de ser autosuficient, ha de ser autònom, es treballa amb tots els torns de la mateixa manera, 24/7, es treballa amb tota mena de patologies, em fa il·lusió veure pediatres, que ara doncs, no tenim tanta urgència pediàtrica aquí, però la tenim a la seu maternitat, com també he vist en el cas dels col·lectius que represento, salut mental, i he vist per aquí també en aquest fòrum. I és a dir, és de ser centrífug en el sentit de tenir la força pròpia per poder acollir a tothom que entra i poder donar resposta. A la vegada és un servei també elàstic, fa gran o petit, depenent de la demanda que apareixi. Ho hem viscut amb el Covid, no? Quan teníem gent per les escales. Però centrífugo, ningú es queda a urgències, i si es queda amb el rotllo. Ningú es queda a urgència, tothom ha d'anar, en el millor dels casos, a casa seva o ingressar a l'hospital. I per tant, necessita de tot l'hospital, i en aquest cas inclús també xarxes d'atenció primària i altres sociosanitaris per poder ser eficient i per poder ser resolutiu de cara als pacients. No? Això que jo moltes vegades m'ho he autodefinit genera unes dinàmiques que a vegades són molt difícils de que siguin viables, de que siguin ràpides, que siguin efectives. I quan vas mirant la història que ha fet referència la Carme, al final tota l'evolució que ha fet el servei ha anat a intentar això, a una professionalització del servei com a tal, però a la vegada de tots els que estem implicats, que a més som tots, perquè ens necessitem tots amb totes les especialitats que hi ha aquí mostrades a les sales. Com a col·lectiu, no, que represento, l'atenció que es fa és una atenció no fragmentada, no saps el que tindràs, atens malalts de qualsevol tipus de patologia i en qualsevol nivell de gravetat. Per tant, els col·lectius que represento han d'estar preparats per això, des de per donar a néixer una persona, estar per acompanyar a morir i de qualsevol tipus d'especialitat. Quan mires els anys, l'infermeria fa molts anys que està lluitant per una especialitat, que crec que ha tingut més noms que jo que sé què, i que no sé si abans que jo em jubili la veuré, no ho sé. Al igual que també els companys metges, que hem compartit molts diàlegs, i a més el Miquel, precisament el vaig conèixer a través de la societat científica. No?
i per tant hem de continuar lluitant per aquest professionalisme, però sí que sempre ha sigut la gent que ha treballat a urgències, gent molt potent, amb molt de criteri i amb una velocitat molt ràpida, tant de valoració com de discernació clínica, per poder prendre decisions el més ràpid possible. Abans deia el Toni, no? Els caps de guàrdia, no? Els coordinadors. Els coordinadors també des d'uns anys, no sempre, estan també 24/7. Tots els comandaments d'infermeria treballen 24/7, els 365 dies de l'any. Em fa gràcia que estigui aquí el Xavi Nové com a coordinació general i evidentment tot el plantel de la gent de coordinació d'urgències que poden estar-hi. Té la intensitat pròpia com per poder estar allà i com per poder també prendre aquestes decisions, no? I després una cosa que potser no ha sortit, que és tot amb aquella documentació, no? Que treballem, vaig estar mirant a través també d'una altra tesis històrica la documentació i que anàvem amb boli i paper i que per buscar una història. A dia d'avui teniu història pròpia, informatitzada, amb la qual ens permet una traçabilitat i un registre molt més potent i així també incrementar la potenciació del coneixement científic de tots. També el meu agraïment a l'àrea administrativa, a més amb la potenciació de noves figures que s'estan fent, com per exemple l'administrativa d'enllaç. I també volia fer un nomenament a Treball Social. Treball Social és l'únic hospital de Barcelona, Catalunya, que té 24/7 treballadora social i això ha permès posar en marxa codis tan importants i de forma multidisciplinar, que és com es treballa a urgències i com s'ha de treballar a tot arreu, com és en aquest cas el Codi 3 de violència sexual, que a més, com molt bé sabeu, estem enmig d'una campanya de conscienciació i que jo us animo que us adheriu en aquesta campanya. Liderat també per persones com ara veig per allà a la Teresa Xarraverria, gran persona i gran amiga, perquè a més també us dediquen a l'any 2009, que també es va estrenar el MAT, model Andorra de triatge, adaptat per nosaltres, estava junt amb ella camuflada amb una bata del Clínic, encara que jo era de l'altre hospital. Vull dir que ja teníem certs enllaços. Dit això, el meu agraïment per tot l'esforç. Continuem amb les innovacions, l'APP dels familiars, etc., acompanyant a familiars, acompanyant els pacients, perquè amb l'estructura que tenim tot és difícil, vale? I anar creixent, hem anat creixent, no tot el que vulguem, però hem anat creixent amb número de persones i evidentment amb el número de malalts que tenim. Gràcies, Carme, per posar-nos a tots en solfes, per deixar aquest document, no? I per recordar-nos d'on venim i on volem anar, que segurament serà la il·lusió que ja veig i m'acabo d'enterar que se repite la història, de voler anar a la part d'aquella de dalt, que el doctor Campistol, amb tots els que necessita estar gestionant. Dit això, el meu agraïment a tots els que ho feu possible, els que ens heu sembrat aquest camí i els que continuaran fent-ho possible amb tots els equips professionals que ens acompanyen i amb tots els col·lectius que som tots. Gràcies. Molt bé, doncs donem pas a les intervencions, que realment és el que tots volem aquí sentir, per explicar-nos les vivències. La primera d'elles és el doctor Pere Moner. Jo crec que no fan falta presentacions. En Pere és una persona extremadament implicada, no tan sols a les urgències, sinó en la vida d'aquest hospital des de fa molts anys, que va tenir diferents rols de responsabilitat en aquesta casa i, per tant, per nosaltres avui és un plaer i un honor que Pere ens expliquis una mica els començaments d'aquestes urgències, com vulguis. Moltes gràcies. Si em permet, a l'auditori i la presidència, voldria fer una aproximació a la Carme, dient-li que no cal que li digui que ha sigut una intervenció no quirúrgica, sinó magnífica, i a més, donar-li una notícia que segur que no la trobarà a cap llibre. Quan es va fer l'edifici d'urgències, el més difícil era el derribo que es treia on es tirava. Llavors, quan es anava a tirar això, hi havia sempre una persona que et demanava la certificació de que era una obra. Evidentment, no n'hi havia. No n'hi havia. Allò no era una obra. De moment, no era una obra. Aleshores, si em permets dir-ho, jo em vaig emparar amb una persona
de l'administració d'aquest hospital, perquè pensava que tindria algun interfugi per solventar això, i es va fer un document dient que en l'Hospital Clínic, que era cert, es feia un edifici que era un edifici propi, però que la certificació era un paper no normal. Aleshores, aquest paper es va acabar dient més coses i tal i qual, perquè el que ho veia no tingués una mica... No acabés de llegir-ho, es va fer bastant llarg per dir ja. Això ho va fer, si em permeteu dir, una persona que era l'administrador en aquell moment de l'hospital. I llavors una persona em sembla que era un paleta d'aquí i no sé què, i una altra persona, que podia ser jo, el vam acompanyar a presentar el paper i vam dir, aquí vindrem sempre a tirar els totxos que surten. I vostè, quan hi serà? No, jo estoy aquí cada dia, no sé què, no sé quantos, i si no, lo diré al jefe de la colla. I amb això es van tirar tots els totxos. És perquè ho sapiguessis. Molt bé. Jo començo intentant dir alguna cosa sobre el funcionament de les urgències en aquest període. De fet, per unes qüestions personals, no tinc pràcticament només una fotografia que m'ha deixat molt gentilment la Carme, les del Josep Camp les tenia també per l'amistat entre tots dos, i per una qüestió que no cal explicar, ho he perdut, tot el que tenia en aquest àmbit, i en 2-3 dies, amb unes dificultats personals, etcètera, i familiars, doncs he fet això, i a més puc parlar sense necessitat de recordar-me'n molt, perquè hem viscut, molts dels que estem aquí, en profunditat a l'hospital. És aquest d'aquí, oi? Sí. Bé, això en el meu original posava això per definir que les dues primeres, el que ara és l'escola 12 i l'escola 10, perdó, l'escola, l'escala 12 i la 10, en aquell moment són les que van constituir les urgències, sobretot a l'escala, al pavelló, això es deien pavellons, al pavelló 10. Dic això perquè jo vaig tindre la sort i no la sort de fer urgències allà, perquè hi havia els de les mèdiques, hi havia l'intern que es deia per oposició. Aleshores, venia el cap d'allà i d'altres mèdiques. Jo no faré ara un esquitx de com estava allò, però era una de les pitjors àrees d'urgències que hi havia. I això no és culpa de la pròpia, en aquell moment de l'hospital. No tenien res més, no tenien potser possibilitats de fer altra cosa. Totes les altres àrees eren especialitats. Les tres mèdiques estaven a la 1, a la 2 i a la 3. Després les especialitats anaven fent i feien, per exemple, otorrino i oftalmologia, feien les urgències ells, no hi ha dubte. I les que no estaven en la medicina anaven al pavelló 10. El pavelló 10, com que ja ho he escrit i no vull continuar, només diré que dels diversos boxes, un hi havia una cadira de perruqueria, tant per barons com per no barons, en què hi havia també una persona que tallava els cabells. Se suposa que estava allà per si hi havia una necessitat quirúrgica per fer una superfície que el cirurgià demanava, i alguns es colaven, empleats d'aquí, no d'aquí, sinó en general,
perquè li tallés el cabell allà, d'urgència, d'urgència. Aleshores, hi havia una altra cosa important, que era que al mig hi havia una persona que demanava les dades del personatge que volia que el tractessin d'urgències. I finalment, a darrere de tot, hi havia l'àrea, no de reanimació, sinó una àrea que hi havia exactament una bombona d'oxigen, unes miques de medicina amb ampolles, que havia deixat la monja d'aquell dia, i una llitera, i amb això ens havíem de guiar. Això va durar poc, afortunadament, perquè després es va arreglar, però sí que a vegades hi ha foscors, com diu aquell senyor de la tele, i aleshores ho volia dir perquè sempre ha sigut una cosa que ho he escrit, a més, que m'ha quedat una angúnia perquè la vam passar molt forta el doctor Malagelada, el meu amic i jo, a la reanimació. Passem. Això són les primeres àrees d'urgències que, com que el 1935 es va considerar en molts escrits l'inici d'una àrea d'urgències allà on fos, esclar, la guerra va tallar aquest intent i sí que va ser una àrea d'urgències el 36 i 39, no hi ha dubte. El doctor Brogi, que aquí s'ha dit ja, doncs va confirmar que el clínic era l'únic servei actiu, i el doctor Vidal i Jordana, menys conegut, pediatre, nomenat director mèdic, va organitzar personalment molt bé les urgències d'allà i també va entrar a operar. Va ser empresonat i li van treure totes les possibilitats de continuar, perquè li van treure el grau que tenia aquí i a més a la universitat. I com a qüestió que el llibre, el bon llibre, també ho diu, el doctor Piulax el van engarjonar amb un vaixell que estava al port, que no sé si es deia Uruguai, exacte, Uruguai, i va estar poc temps. Però, esclar, amb la forma de que el doctor Piulax penses com és que també estava allà. Estava allà perquè com a persona metge i bona, doncs va participar durant la guerra amb el que va poder. Bueno, això ja ho he dit, les greus deficiències del pavelló 10, que jo estava allà. La pitjor cosa és que els metges que havien decidit el seu servei que vinguessin amb els que no en tenien prou coneixement de la medicina, no els hi van declarar que havien de quedar-se hores allà, sinó que estaven al matí, se'n anaven, tornaven i ho feien legalment. Per què? Perquè no hi havia massa clientela, això és cert, però esclar, no saps mai aquesta. Per això poso que hi havia deficiències professionals sense cap tipus de poder declarar que eren una deficiència de professió. Eren deficiències de que no els van autoritzar, no hi havia mòbil. Nosaltres a vegades els trucàvem perquè sí que tenien telèfon, però no havien d'estar allà per necessitat legal. Això m'ho ha donat la Carme, que no me'n quedava cap, i com que vull fer... Ai, ja s'ha acabat, és veritat, no he tingut temps, perdó, no he acabat. Val, molt bé. Bueno, jo creia que el que l'administració de l'hospital i ni idea de pressa vagi voler a l'any 67 fer una nova porta va ser una qüestió molt important pel desenvolupament del clínic. Per què? Home, perquè d'aquesta forma doncs, hi va haver un espai tant a nivell de l'esquerra com de la verticalitat entre els dos pavellons de l'hospital, que van tenir la solució de formular una equipació molt bona.
molt bona. Aquesta qüestió, al moment de fer-se, i és anecdòtic, va tindre dos petits problemes, i és que la planta baixa de l'hospital estava uns quants pams per munt. Aleshores hi havia unes escaletes, concretament, perquè això ho sabem molt bé, 8, que es pujaven, però al costat hi havia el que tenen els tallers de cotxe, una plataforma de ferro amb un bàstec que el tirava amunt, i allà doncs vam calcular, el Borràs i jo, l'Antonio i jo, que ja sabeu com era, els segons que faltaven per arribar dalt si hi havia un paro cardíac. Bueno, Antonio, em sembla que van sortir uns entre 40 i 50, perquè entre que el posen, el treuen i tot això, quasi un minut. I això amb un paro era difícil de fer, no? Bé, com a millores, la primera que jo vull considerar és que a l'entrar amb aquest hàbit que estava al centre i que no estava a les paral·leles de l'edifici, va ser una nova àrea d'urgències medicina i d'urgències cirurgia i trauma. Moltes vegades, en aquest moment ja deien urgències de trauma, però a cirurgia deien urgències de cirurgia, quirúrgiques, perquè també amb aquest nom incloïen les de trauma. Aquí ja hi va haver una nominació de trauma. Van tindre, i ho portava bàsicament el doctor Camp, perquè els quatre caps de secció d'urgències i el doctor Millà com a cap de servei els van posar al final del passadís, i aquest passadís el portàvem tots com a guàrdies, però més aviat el doctor Josep Camps. Era una plantilla pròpia, que no havia sigut mai, perquè eren metges que anaven a fer la guàrdia. Nosaltres ja havíem treballat en urgències i, per tant, era el nostre puesto de treball. També fèiem guàrdies, però el puesto de treball diari era, i es va, jo penso, reconèixer d'alguna forma. Hi havia un llistat de col·laboradors que nosaltres vam instaurar, que vol dir que qualsevol persona que estigués a urgències, perquè hi havia persones que no tenien una experiència però necessitaven un cardiòleg, per entendre'ns, que tinguessin la forma, es va fer una llista oficial dels hipotètics col·laboradors a les urgències dintre del propi hospital. Després es van fer exploracions complementàries i després àrees de... No, precisament, l'únic que faltava, no, perquè era estret, no va poder aconseguir aquesta àrea, el que es diu l'àrea d'observació, que era molt important, perquè no era una àrea d'observació i ingrés, sinó que era una persona que estava en un box, que sabíem el que tenia, que havíem de veure al cap d'un temps com evolucionava, no teníem analítiques, no teníem inicialment, i això era l'àrea d'observació, que era molt pràctica. Això no es va tindre allà. Però aquesta àrea va progressar, perquè a part d'això, que no diré grans coses més encara que ho tinc escrit perquè potser seria redundant, l'altre, la data important la considero jo a Villarroel 170. Això va motivar que el centre del carrer Villarroel, en quant a això, tingués una cinquena planta, que va ser una cinquena planta que va ubicar una cosa que es diu la AVI i que era una unitat polivalent, perquè totes o quasi totes les AVIs d'aquest hospital eren d'especialitat i eren molt bones, però no n'hi havia una de general. I la AVI va sortir de la porta 170, perquè al cap d'anys, però va sortir d'això. I després, que no sé si s'ha dit, els dos entrebancs de post-inauguració, el de les escales i la plataforma elevadora, en diré una altra. A 30 metres d'aquesta porta 170, cada dia a les 3 de la tarda hi havia un enterro que sortia de l'hospital, hi havia una gernació, i això nosaltres vam anar a direcció a dir que s'havia de fer alguna cosa.
i van treure que les pobres persones que es quedaven fora de l'hospital i per desgràcia, pues es va buscar una altra forma de que l'enterrament, bueno, l'enterrament, la cerimònia fos, perquè hi havia una església, diferent, perquè és clar, semblava que la nit i el dia estaven junts i que allà on es neix, allà es mora. Jo potser tenia alguna altra cosa a dir, que la tinc feta corrent. Bueno, jo diria que les urgències aquestes van de medicina també eren de bàsicament de cirurgia, també hi havia trauma. Però jo, que no hi entenia massa, vaig entrar en el nou quiròfano, que ja no era per dos, sinó que n'hi havia dos i altres, doncs fantàstics. I sobretot l'àrea de reanimació estava a dalt de l'àrea mèdica, que he dit que bàsicament hi havia el doctor Camp, però que tots hi participàvem, i es van inventar un timbre que quan això ho tocàvem així, l'anestesista sabia que havia de baixar perquè nosaltres, que habitualment ho podíem fer, a vegades necessitàvem un anestesista, o sigui que hi va haver una compaginació. I finalment diré que això a la quinta planta es va poder, d'una forma que jo no sé, les coses administratives i per què es va fer allà, es va fer una àrea que jo en deia l'àrea, igual que jo he dit abans, de veure què passava amb aquest, de l'evolució clínica d'aquest personatge, i a més es va fer l'AVI, l'any 75, em sembla. I l'AVI era l'àrea de vigilància intensiva polivalent per no necessitar una posició amb una altra que era d'especialitats. Diria que sí, l'expansió de la planta quinta, l'AVI, i ja l'ho he dit. Perdoneu que potser em deixo alguns detalls, però... Ah, moltes gràcies. Perdó. Jo no sé si això és una desgràcia o una qualitat. O una qualitat, perquè jo estaria amb les meves. Ja. Doctor Monné, moltes gràcies. Gràcies. Com? Moltes gràcies. Ah, sí? Donem veu al doctor Josep Camps, que no pot estar aquí presencialment per un problema personal, però sí que el tindrem amb les noves tecnologies, amb un vídeo. El doctor Josep Camps, internista, va ser cap de secció del Servei d'Urgències de l'any 1975 al 1994 i, per tant, adelante vídeo, no?, que es diu. Carme, gràcies, davant vídeo. Home, van fer moltes coses. Per exemple, mentre es feia l'edifici i abans de fer-se l'edifici, teníem la necessitat de tenir una àrea d'observació. A baix, a la planta baixa, doncs, se tenien les urgències, però hi havia malalts que era necessari observar. Llavors vam tenir la sort que la cinquena planta de l'escala 1 va quedar lliure uns llits que havien estat de terapèutica física i això vam poder adjuntar-ho a urgències. Això va ser molt important perquè aquí vam poder tenir els malalts complicats que necessitaven ser vigilats i tractats. Això és de fet el que ara s'ha transformat, és, això és la matriu del que ara s'ha transformat amb l'àrea aquesta de la tercera planta d'observació, que és tan important. El problema nostre és que no teníem metges assignats per tenir aquesta planta. Llavors els havíem de dur nosaltres, havíem d'encuidar-nos en nosaltres, i els residents i també el metge d'adjunt de guàrdia que estava baix els anava portant durant la resta del dia. Bé, però això va estar molt bé. El que passa que aviat ens vam donar compte de que van venir malalts complicats, molt complicats, vull dir, malalts que requerien una vigilància més continuada i un tractament intensiu. I és quan es va crear l'AVI. L'AVI es va dotar de personal propi i va ser una col·laboració extraordinària amb una gent extraordinària. Què va passar? Que hi havia malalties que no tocaven a ningú, com per exemple la toxicologia.
La toxicologia va ser una especialitat que a nosaltres ens va fer molta gràcia i que, tenint la primera planta, l'àrea d'observació i l'AVI, ens hi vam dedicar i vam crear un grup de toxicologia que li vam posar un nom, un acrònim, que és GITAB, que és Grup de Toxicologia de la Ciutat de Barcelona, algo així, eh? Que em sembla que aquest acrònim el vaig inventar jo. És a dir que, i llavors, per què? Perquè doncs, els intoxicats greus, que n'hi ha pocs, doncs vam considerar que si ens ajuntàvem totes les UCIs, doncs tindríem un volum suficient i això ha estat un fòrum de discussió i de sessions clíniques que ha continuat i encara ara s'està fent. L'altre dia vam celebrar el 42 aniversari de la GITAB, que ara, com que es fa amb screening, doncs sabem que des de Sud-amèrica el segueixen, de manera que això ha estat un èxit que té un protagonista, que és el Santi Nové, i un altre, que és el doctor Monner, que són els quan en pe. Jo hi vaig participar en la fase inicial. No hi ha res fàcil, no va ser fàcil. Durant la primera època, nosaltres tenim un horari laboral molt dolent, que consistia en fer 8 guàrdies, cada un de nosaltres al mes, i la resta del mes doncs, desentendre'ns de l'hospital. Això, clar, era una situació que no tenia sentit per poder fer coses, i nosaltres mateixos vam decidir fer-nos un horari comú de matí, que ningú ens va reconèixer, i amb aquest horari, doncs, integrant-nos a l'hospital, començar a resoldre tots els problemes que n'hi havia molts que anaven sorgint a urgències. No? Vam estar així molt de temps, vam estar parlant amb diferents directors mèdics i no ens en vam sortir. Fins que la causalitat o la no causalitat va fer que el doctor Rodés fos el director mèdic. Llavors el doctor Rodés, amb el seu sistema, que era un sistema molt curiós però molt efectiu, doncs va posar d'acord diferents àrees de l'hospital i diferents persones i ens va aconseguir a nosaltres passant-nos a un horari regular a l'hospital. Això va ser molt important perquè nosaltres ens vam veure que teníem possibilitats de futur dintre de la casa i vam començar a treballar amb el que ja havíem iniciat fent. No? Per exemple, d'aquesta fase és el treball que va fer el doctor Monner i el doctor Borràs en el comitè de delegats, que van participar activament i fruit d'ells, jo crec que gràcies a ells, en moltes coses, en gran part gràcies a ells, doncs es va aconseguir la carrera professional que després ens l'ha copiat tots els hospitals de Barcelona i es va solucionar la situació de jubilació dels que no érem docents i es va solucionar moltes vagues que estaven encallades i ells van participar en desencallar-les, de manera que això va ser una feina important que té molt mèrit per part d'aquests dos que eren d'urgències i que, bueno, que reconeix tothom perquè se'ls va donar l'insigne d'or de l'hospital a tots dos. No cal oblidar que això és important també. Sí, m'havia deixat de dir que el que realment va fer el doctor Rodés, a part d'ampliar-nos a nosaltres l'horari o d'adaptar-nos a l'horari al de l'hospital, va ser obrir o ampliar la roda de responsables de guàrdia, de caps de guàrdia. I llavors això va ser factible, es va aconseguir que diferents metges de l'hospital participessin com a caps de guàrdia amb les tasques d'urgències el dia que li tocava. Nosaltres ens van alleugerir el número de guàrdies al mes i això ens va permetre doncs, les activitats aquestes que us explicava del doctor Monner, del doctor Borràs i altres que segurament ara haurem de parlar. A fora de l'hospital encara és més complicat fer les coses perquè, és clar, t'has d'entendre amb organitzacions sanitàries que no hi tens connexió o que és difícil parlar amb ells. No? En funció de les deficiències que nosaltres trobàvem a les urgències, vam començar a explorar aquesta àrea. Una àrea, per exemple, que anava molt malament era el transport sanitari. El transport sanitari era senzillament transport de malalts, però els professionals que d'això, i si un malalt era complicat, molt malament, era habitual que ens vingués aquí a urgències un taxi amb la finestreta oberta i el mocador tocant el claxon, portant un traumàtic greu, que vés a saber les cervicals com li anaven, broncoaspiracions, el que vulguis, no? O sigui, això anava molt malament. Llavors, hi va haver un grup dintre d'urgències que va liderar el doctor Anguita i el doctor Manyalic, sobretot, i també de la Generalitat, o sigui, del Servei Català, i va participar el doctor Ferrandis, que es van preocupar d'això i van copiar una mica l'esquema alemany i van muntar aquí, en aquest hospital, el que després ha estat el SEM. És a dir, jo recordo que en el soterrani d'aquesta casa hi teníem dues ambulàncies que feien la funció del que ara fa tota aquesta complexitat que és el SEM. No? El doctor Manyalic va haver de transportar molts malalts amb aquestes ambulàncies d'un hospital a l'altre, probablement doncs, d'aquí va veure l'interès que tenia el trasplantament, etc. Això ja és una altra història. Però bé, vull dir jo que el SEM
té el seu origen en aquesta casa i d'aquesta manera gestionat per tres o quatre persones d'una manera altruista, absolutament. Aquesta va ser una cosa important. Una altra cosa que vam fer, que també penso que s'ha de dir, va ser, això va ser molt divertit. Això va ser molt divertit perquè era tradició que després de les festes de Nadal vingués la grip, quan hi havia la grip, urgència s'omplia, els periodistes disfrutaven explicant que estava l'urgència escolassada, això, i què passava? Que els polítics es posaven nerviosos. I va haver un any que es van posar molt nerviosos, van citar tots els caps de guàrdia, tots els responsables d'urgències de Barcelona i van dir, bueno, com ho arreglem això? El doctor Millà va ser molt àgil, àgil i molt intel·ligent, perquè va presentar el problema molt fàcilment. Els va dir, escolteu, aquí ens arriben molts malalts que no haurien de venir, si poguessin posar un filtre abans de l'hospital per evitar que vinguessin, doncs això ho solucionaríem fàcil. Bueno, els polítics se'ls van encendre la llum, van dir, home, doncs això és una molt bona idea, i ells van donar la idea. És a dir, ells van quedar la idea i van dir, fem una cosa, feu un dispensari. I nosaltres ràpidament vam fer el dispensari del carrer València. El carrer València és un dispensari que ha sigut una experiència d'èxit. Per l'efectivitat, cada dia s'estalviaven de venir a l'hospital 80 malalts que es veien allà, per l'agilitat, per la manera com el personal ho va entendre, que era com una família, va anar molt bé. Va ser un... Va anar tan bé que els polítics, que sempre parlaven bé del carrer València, doncs ens van plantejar de dir, home, per què no feu... Per què no us ocupeu de gestionar un CAP, una àrea bàsica? I nosaltres, que sempre teníem la idea de que anàvem molt descoordinats la primària amb l'hospital, vam dir, home, és una oportunitat molt important. El senyor Joan Grau tenia molt bé al cap aquesta idea i ràpidament ens vam organitzar i sí, ens van donar la gestió integral d'un CAP, que és el CAP de les Corts, amb la condició, que aquest era un punt molt important, de que l'hospital es fes càrrec de l'assistència especialitzada d'aquests malalts, cosa que no passava amb els altres CAPs perquè estava tot molt desgavellestat en aquest sentit. Bé, l'experiència del CAP Les Corts va ser molt positiva, va anar molt bé, després ens van donar o ens van suggerir que gestionéssim dos CAPs més aquí al voltant de l'Eixample, sempre amb la idea de que l'àrea sanitària resolgués els problemes amb el mínim espai, amb la mínima dificultat pels malalts. No? Va anar bé. Bueno, després va anar tan bé que ens van proposar des de docència de la primària el que ens ocupéssim d'una unitat docent per formar metges de família a l'hospital i a fora de l'hospital. No? I vam fer una unitat docent que es va dir, em sembla encara es diu Clínic Maternitat. Aquesta unitat docent també ha sigut molt positiva. Per què? Perquè els metges que s'han format en aquesta unitat, molts d'ells han trobat plaça en els CAPs que gestiona l'hospital. I altres han trobat plaça a CAPs perifèrics voltant a l'hospital. La qual cosa vol dir que tots aquests metges saben perfectament com funciona l'hospital, saben què han de fer quan tenen una malaltia autoimmune o on l'han de dirigir, etc. I això, la integració aquesta, jo crec que ha sigut molt positiva. És una cosa lenta, això, perquè va, això durarà, però és lenta. I haig de dir que això em sento jo d'això especialment orgullós, de que un dels metges de la primera o segona promoció que vam tenir allà va ser l'Antoni Sisó. L'Antoni Sisó avui dia és el responsable màxim dels metges de família de Catalunya. I és clar, aquest es va formar aquí, vam tenir el resident nostre, aquest sap perfectament bé com va l'hospital i la primària. De manera que aquesta idea d'integració que teníem de l'hospital en la primària, jo crec que no s'ha complert del tot, perquè és complicat, perquè hi ha l'atenció especialitzada per entremig, és complicat, això és complicat. Però s'ha anat fent de mica en mica i s'està molt avançat. El resum que jo puc dir és aquest. Home, ara què? El futur el veig molt bé, perquè a Urgències ha fet un pas molt important incorporant personal propi en l'àrea de vigilància continuada, que això era la guerra que nosaltres vam iniciar, que no ho vam aconseguir i ara ja ho hem aconseguit. De manera que jo penso que Urgències ha fet un pas de gegant endavant i la gent que ho porta té molta empenta i sap molt bé el que es fan i tot això.
La primària, que és l'altra àrea, també jo penso que està molt bé, amb totes les dificultats que té la primària, però està funcionant molt bé. La unitat docent és clau, perquè la unitat docent aporta metges a l'hospital, a la primària, que depenen o de l'hospital, que s'han format a l'hospital i que tiraran endavant el que tant havíem nosaltres, que tanta il·lusió ens feia de tenir coordinada la primària amb l'hospital. No? Vull dir que això ho veig molt... Jo sóc optimista en aquest sentit, no? Costarà, perquè tot això s'ha d'anar fent, però està tot ben jo crec que està tot ben encarrilat i al davant hi ha persones que saben el que es fan i ho porten molt bé. Moltes gràcies, doctor Camps, Josep, per aquesta altra part de la història de les urgències i de l'hospital que avui tenim, de saber on s'ha originat tot plegat. I des d'aquí et desitgem una ràpida i satisfactòria recuperació. Passem ara ja a les urgències actuals, a les incorporacions aquestes que hem anat fent en els últims anys del sistema de triatge MAT, o el sistema LIN o projectes LIN, i no hi ha ningú millor per presentar-nos-ho que l'actual director de l'àrea d'urgències, el doctor Miquel Sánchez. Miquel, com vulguis. Moltes gràcies, Toni. Bona tarda ja a tots vosaltres i em sumo, com no pot ser d'una altra manera, els agraïments que tots heu expressat efusivament a la Carme per aquest gran projecte que ens ha permès, doncs, en certa manera, fer un revival, no, del que han estat les urgències aquí a casa nostra. Bueno, jo per mirar de seguir un fil conductor amb el que s'ha dit fins ara i amb el que em toca a mi ara, doncs, presentar, doncs, he fet aquest petit guió, no, del que hem vist fins ara, que podríem dir les urgències d'ahir i el que considero jo que són les urgències d'avui. Aquí, entre les urgències d'ahir i les d'avui, hi ha un gap important on han passat també moltes coses, però que per motiu d'espai, de temps, i etc., doncs hem de deixar enrere. Les urgències d'avui per mi té quatre pilars fonamentals, que són aquests quatre que us poso aquí. Un és el triatge, l'altre va ser el canvi de la reorganització de les urgències per nivell d'urgències, com ara us exposaré. L'altre va ser la creació del mapa de llits, i per últim la implementació de la metodologia de millora de processos i concretament en el nostre cas de Lean Healthcare. Bueno, entre les urgències d'ahir i les d'avui hi ha un nex comú, no? I aquest nex comú, doncs, ja ha sortit, ja s'ha dit, i és, permeteu-me que jo sí que ho digui i ho vegi així, aquest maleït edifici. Bueno, el triatge, inicialment, doncs, bueno, el fèiem d'aquella manera, com ben bé es podia, no? Però gràcies a una circular del Departament de Salut, el Pla Integral d'Urgències de Catalunya, que es deia PIUC, del 2008-2009, reconeix el MAT, és a dir, el model andorrà de triatge, com el sistema que s'hauria d'implantar a tots els hospitals de Catalunya per fer el triatge dels malalts que arribaven a urgències. Nosaltres vam ser obedients i al febrer del 2009 l'implantàvem, fèiem unes petites obres a la planta zero per poder, doncs, rebre allà tota l'entrada de malalts, i en seguida ens vam donar compte que el MAT, aquest model andorrà de triatge, doncs, era algo més que una simple eina que facilitava la classificació dels malalts. Vam veure, i això va passar un any, com de cada una de les especialitats que teníem a urgències, que estan en column, amb files, sabíem exactament quins diferents nivells ens havien arribat amb nombre de malalts d'aquella especialitat concreta. En seguida vam veure, se'ns va ocórrer tombar aquesta taula, i el que vam veure aleshores és que si organitzàvem per nivells, això podria tenir sentit, teníem l'espai per fer-ho, i a més portava de paral·lel una assignació molt més eficaç i eficient de recursos específics per cada grau d'urgència. Doncs, bueno, ens vam posar mans a l'obra i vam planificar aquesta reorganització de l'estructura d'urgències per nivells. I vam batejar aquest projecte de les seccions als nivells d'urgències. Projecte, doncs, que ens va portar 9 mesos de feina, projecte on va participar absolutament tothom. Fixeu-vos que
a part d'unes obres que es van demanar per fer millores a la quarta planta, vam haver de fer de veure com redistribuïm els equips mèdics, com redistribuïm els equips d'infermeria. Infermeria fins aleshores havia estat escrita a les diferents especialitats i en aquest moment una infermera que potser havia estat tota la seva trajectòria professional a traumatologia també hauria d'atendre malalts mèdics i a la inversa. Per tant, des d'aquest punt de vista, la implicació d'infermeria doncs, en aquest procés va ser molt notable. I al cap d'aquests 9 mesos, doncs fixeu-vos que el dia D va ser el dimecres 17 de setembre del 2010, 17 de novembre, perdoneu, del 2010, doncs començava amb aquesta nova trajectòria. I el que es coneixia o se sabia que tenia aquesta distribució abans del projecte, doncs va acabar amb aquesta distribució que és més o menys la que preservem a l'actualitat. Més o menys. Hi ha hagut altres canvis, però estic parlant del 2011 i això doncs, ha tingut un cert recorregut. Bueno, vam fer xapa i pintura en les plantes, com us he dit, vam batejar els nous nivells i jo crec que aquesta va ser una fita doncs, força important en aquest nova organització d'urgències. L'altre és el mapa de llits. Jo crec que el mapa de llits ha sigut un altre fet decisiu. Els més nostàlgics recordareu aquesta foto, la famosa planxeta. Aquesta planxeta era impossible treure-se-la de sobre. És a dir, aquí estava tota la informació, encara que sembli impossible, estava tota la informació dels malalts que teníem a urgències i, per tant, infermeria, que era qui portava el control, doncs la feia molt seva i realment doncs, semblava que poc menys impossible acabar amb el paper aquest. Bueno, les pantalles i després, evidentment, ja el mapa de llits doncs, ha fet que tota aquesta informació la tinguem ara de forma molt visual, molt clara en l'ordinador, en el mapa de llits i per tant doncs, finalment vam aconseguir doncs, deixar enrere la planxeta. I per últim, doncs, i més recentment, doncs hem aplicat una metodologia de millora de processos, com us deia, fonamentada amb el mètode Lean. No explicaré què és el mètode Lean, però sí que el que vull fer un cop més esment és que necessita de la implicació i el compromís de tot el personal. I un cop més l'hem tornat a tenir, tant des del punt de vista infermer, com administratiu, com mèdic, i això és el que ha permès doncs, l'èxit d'aquesta metodologia. Presento simplement aquí uns exemples en forma de fotos perquè veieu el grau d'implicació del personal. I aquí és l'única diapositiva que presento els resultats, és a dir, la millora de temps d'espera que vam aconseguir amb la metodologia Lean, doncs van portar a que l'any 2016 doncs ens donguessin aquest guardó a millor servei d'urgències de l'estat espanyol. I això jo crec que és un premi, un reconeixement a una trajectòria, per tant no és un fet puntual. En aquesta trajectòria doncs ha participat moltíssima gent, tant dels que hi ha ara, com tota la resta de gent que des de l'any 1935 doncs, ha format part d'aquest servei d'urgències i per tant des d'aquí el meu reconeixement per tots ells i també voldria fer un reconeixement sentit a tots aquells que avui no poden ser aquí que i que, bueno, que el fet de preparar aquesta presentació doncs m'ha fet pensar o rememorar moltes coses que havíem viscut junts. Per tant, com dic, moltes gràcies a tots. Gràcies. Volia acabar simplement dient que espero que la propera vegada que fem un acte com aquest sigui per celebrar el nou servei d'urgències i no tornem a rendir-li homenatge en aquest edifici. Vale.
península ha estat cap de gestió infermera d'urgències? Evidentment, infermera d'urgències, actualment infermera jubilada. Jo vull agrair personalment perquè al final el que avui en dia és urgències, i el Miquel i tots vosaltres ho heu anat explicitant, és un alt creixement tant en el professionalisme de les infermeres. No? Heu vist fotos de monges, hem parlat de les brigades internacionals, però aquí hi ha un gran equip d'infermeres i infermers superprofessionalitzats, liderats per les CAPs que han anat passant. De la mateixa manera, el meu reconeixement a la senyora Pilar Masgrau, que ens acompanya a la sala, i a totes les CAPs d'infermeria, comandaments i professionals de la sala. La Úrsula ens farà una reflexió de l'empoderament i el lideratge infermer en els serveis. Són molts anys de treballar a urgències. Evidentment, no podem parlar de les primeres, nosaltres, de l'any 35, però sí que podem parlar de les urgències, però bueno, encara que no hi érem, nosaltres, de l'any 35, sí que podem veure que una de les persones que va participar, i que és el doctor Brogi, amb les seves memòries, ja feia una menció que deia que la importància que havia representat de disposar d'unes infermeres que estaven molt ben preparades, que venien de l'escola de la Mancomunitat i que evidentment va representar un gran ajut amb aquest primer servei d'urgències de l'any 35. Per desgràcia, doncs, es va acabar, com ja hem vist i s'ha explicat, la cosa no va acabar bé, i tenim després una època que li podríem dir l'època fosca, o diguem que nosaltres com a infermeria ni hi érem ni en podem explicar massa. Sí que s'ha de reconèixer que les monges de l'Ordre Santa Anna van fer una feina, tot i que no estaven preparades, que no tenien una formació, però sí que van cuidar els malalts com van poder, i això també se'ls ha de reconèixer. És veritat que hi va haver-hi els interns, que també ajudaven, també feien tot el tema de les cures, i a més eren els interns que ho feien, i després es van anar incorporant les alumnes de l'escola d'infermeria. Però evidentment no podem parlar d'una infermeria com cal. Quan es va crear el servei d'urgències de l'any 67, tampoc en tenim al principi massa coneixement. Per nosaltres, jo crec que per l'infermeria del Clínic, per moltes que estem aquí, l'any fundacional i l'any important és l'any 1972. L'any 1972, que es va fer la reforma, que gràcies a una persona que també s'ha mencionat, com és el doctor Rodés, que va tindre bé buscar la senyora Pilar Masgrau, que estava treballant en aquell moment, era la cap dels quiròfans de l'Hospital de Sant Pau, que havia estat també a Oviedo, amb la reorganització de l'Hospital General d'Oviedo, que d'alguna manera també la directora que hi havia de la Simona havia estat a Anglaterra, o sigui que hi havia una tradició anglosaxona, representaven la infermeria moderna. Llavors, per nosaltres, l'any important va ser l'any 1972. Amb l'arribada de la Pilar Masgrau es va organitzar tot el que era la infraestructura de l'hospital amb infermeria, vull dir, es van posar les plantilles amb infermeres auxiliars, es van començar els registres d'infermeria. Una cosa molt important, bueno, és que potser no ho he dit des del principi, però la raó de ser de la infermeria és tindre la cura de les persones, la cura, en aquest cas, de les persones que no es poden cuidar elles mateixes i que necessiten algú. Vull dir, és la nostra essència, vull dir, sense això nosaltres no existiríem. Per tant, en aquells moments també es va veure que per poder cuidar bé els malalts no solament es necessitaven altres coses, com podia ser el servei de dietètica, magatzem, farmàcia. Es va conjuntar tot això i amb aquells es va crear una figura que jo crec que va ser cabdal, que és la supervisora d'infermeria. La supervisora d'infermeria de cada unitat era una mica la persona que assegurava que es cuidessin els malalts, que estiguessin a punt les històries, que hi haguessin
uns horaris organitzats de visites, era una mica la que organitzava tot el tema d'això. Ara, nosaltres, quan volem parlar de l'infermeria d'urgències, ens hem d'anar fins a l'any 1982. L'infermeria d'urgències com a tal no pot existir fins que existeix un edifici nou que ve a satisfer d'alguna manera les necessitats que hi havia, que és un edifici que pugui ser centralitzat, que tingui unes instal·lacions des de la planta zero per rebre els malalts com cal, que hi ha unes sales d'espera pels familiars i pels acompanyants, que hi ha unes plantes que, evidentment, hagués sigut molt millor, i el que s'hagués volgut o es volia és que hagués sigut una estructura horitzontal, que tenia més lògica, però això ja s'ha vist per activa i per passiva que l'hospital era impossible. Per tant, dins de l'estructura vertical sí que es va poder fer organitzar, hi havia un laboratori, hi havia regics, hi havia les diferents especialitats, menys les que seguien perifèriques com va ser oftalmo o torrino i després també, evidentment, ginecologia i obstetrícia, que era la sala de parts. Doncs amb aquest edifici és quan nosaltres podem dir que arranca l'infermeria d'urgències. Evidentment, estàvem acostumades a treballar més compartimentat en plantes. Hi havia la primera planta, la tercera planta i la cinquena, que es van ajuntar totes i que jo crec que amb el temps vam aconseguir, sobretot amb espais com era el box d'atur, que va ser, jo crec, una organització pionera per tractar els malalts crítics, que a més hi confluïen infermeres de les tres plantes, això també va fer doncs, que hi hagués una manera de treballar i es anés fent protocols, registres. I també a partir d'aquí, una cosa de les que es va aconseguir i que jo crec que també va ser molt important, a veure, nosaltres en aquest moment, havia de tenir una fotografia que l'he passat, aquesta és una mica l'essència d'aquesta infermera de cuidar, però evidentment no érem nosaltres, tampoc. I després també hi ha un parell de fotos de les urgències antigues, que aquest, per exemple, era el box de reanimació, cosa que vam millorar bastant amb l'edifici nou. O sigui que nosaltres vam ser, i era la nostra raó de ser, quan vam tenir aquest edifici. Per nosaltres aquí va ser el començar. També és cert que en aquells moments no solament era l'Hospital Clínic que anava canviant, sinó eren tots els hospitals del voltant. Ens vam conèixer treballant amb la Gemma, que estava llavors de supervisor d'urgències de Bellvitge, la gent de Sant Pau, el Mar, gent de fora de Barcelona, com gent de Manresa, de Mora d'Ebre, que ens trobàvem, intercanviàvem doncs, les nostres opinions, les nostres, de la manera que ens anàvem organitzant, quins problemes teníem. I tot això doncs, va afavorir de crear un clima d'infermeria d'urgències. També va ser molt important, clar, és que s'ha mencionat tot, de fet, perquè l'infermeria ho englobem tot. S'ha mencionat l'important que va ser l'assistència prehospitalària, vull dir, tant el SEM com hem de parlar amb el 061. Va ser molt important, penseu que el malalt ja no vingués amb el taxi traient el mocador fora, com deia el doctor Camp, sinó que vinguessin amb ambulàncies i, a més, amb personal tant d'infermeria com mèdic com podia ser. No? Era un personal format i que ja començaven a fer el tractament del malalt in situ. O sigui que a nosaltres ens arribava ja el malalt amb unes altres condicions. Amb aquest servei també el que va passar és que hi va haver molta gent que estaven treballant amb nosaltres i que també treballaven amb ells, amb el qual ens vam anar intercanviant coneixements i protocols i manera de ser. No? Vull dir que va ser va ser interessant. Aquí, com deia, el box d'atur va ser un dels espais que vam tindre, que era una mica la part més important per nosaltres d'urgències, no? On ens trobàvem tots i on fèiem una feina que creiem que en aquell moment també va ser bastant pionera dintre dels serveis d'urgències. Com s'ha dit, també ja començàvem a estar una mica doncs, apretats i estàvem una mica mancats d'espai i per sort, com deia el doctor Camp, es va poder crear el dispensari del carrer València. El dispensari del carrer València era una extensió d'urgències, érem els mateixos, el que passa és que estàvem una mica lluny, però hi havia aquest sentiment, per una part, de pertinença a les mateixes urgències, però també hi havia una manera de poder, i que va ser realment així, de treballar millor, potser, perquè ells tenien unes condicions millors que nosaltres. No? Bé, després hi ha vingut l'etapa que deia el Miquel. L'any 2009
va ser el tema de que ens van donar la mala notícia de que no podríem tenir un hospital nou, que ja havíem vist, com dèiem abans, havíem vist ja de quina manera serien les urgències, i el teníem dissenyat, com serien els boxes, on estarien. Clar, i això de cop ens va desaparèixer. Aleshores, a partir de l'any 2019, doncs va venir això, va vindre el triatge, va vindre el box d'atur a la planta zero, que evidentment això va ser també una altra fita que es volia tenir ja feia temps. Però quan parlem de tot això, jo he dit que la raó de ser de l'infermeria era cuidar el malalt, però, o cuidar les persones que ens necessiten, però evidentment això no ho podríem fer les infermeres soles, vull dir, és absurd pensar això. Vull dir, aquesta foto, que encara que és d'abans, de l'inici, però aquí hi som una mica tots, no? Hi ha personal administratiu, hi ha les infermeres, hi ha les senyores de la neteja, hi ha els metges, i falta potser treball social, que amb les urgències antigues no teníem, però vull dir, hem d'entendre que tot aquest conglomerat som el que fem l'entramat aquest d'urgències, que sense tots no podríem fer-ho, no? I d'aquí ja ens anirem a les urgències actuals, que podríem dir que en aquests 40 anys, evidentment, l'infermeria d'urgències ha millorat, s'ha empoderat, ha guanyat autonomia i reconeixement de les altres professions de l'equip, també dels malalts, dels familiars, ho hem vist fa poc, no? Però que amb tota aquesta feina que estem fent com a infermeres, és indispensable que les infermeres també estiguin en el centre de la presa de decisions. Vull dir, l'infermera ha de ser una persona més amb l'obligació, no que se la deixi participar, sinó amb l'obligació de participar. Vull dir, ho hem de fer-ho així. I després hi ha una reivindicació que jo voldria fer no solament també per les infermeres, sinó per tot el personal que està treballant a urgències, que és el tema dels horaris. S'han dit moltes coses, però no s'ha parlat de l'horari. Hi ha infermeres que estan aquí, que han treballat 40 anys i han treballat dos caps de setmana al mes i setmanes de 6 dies seguits. Això no pot ser. Vull dir, actualment la conciliació familiar, és que si no ens trobem amb les infermeres, que les escoles d'infermeria, vull dir, els estudis d'infermeria estan dintre dels 5 o 10 més triats a l'hora de triar els estudis. I en canvi, després ens falten infermeres. Vull dir, aquí hi ha alguna cosa que no va bé. Jo crec que és el reconeixement laboral que no se diu amb la feina que fem les infermeres. I bueno, no ho he dit al principi, vull dir, les gràcies a la Carme, perquè gràcies a ella doncs, tenim el que tenim, és la nostra història, que si no, fins ara no ens havíem atrevit o ens havíem posat d'acord. Aquest és una mica també el tema del personal d'urgències, que sempre ens han mantingut una mica, no? Doncs donar-li molt les gràcies per aquesta magnífica història. I bé, i per algú altre que també em sembla que ara sortirà i que hem de deixar el temps, que és com el doctor Millà, que sempre va creure molt en la infermeria i que sempre ens va ajudar molt. Gràcies, Úrsula, i gràcies per també el teu posicionament que t'ha costat i per l'esforç. Vine aquí amb nosaltres, sisplau. Llavors, ara, seguint indicacions de la Carme, el que ens toca, no, és continuar, i per això tenim també uns testimonis gravats que jo vull agrair també, perquè totes les infermeres jubilades i altres companys jubilats han ajudat moltíssim en aquestes últimes èpoques del Covid. I com que la tinc aquí, la Carme Sitges, agrair-te, Carme, com a infermera jubilada, crec que és l'infermera que més frotis ha fet del món a tots els professionals d'aquesta santa casa. I ens agraïa, com sempre, el lideratge, l'acompanyament i la generositat de tots aquests professionals jubilats que ens han ajudat molt i molt i molt en els últims, diríem, 2 anys. Vídeo endavant amb els testimonis professionals de la casa. Per mi, les urgències, sempre ho he dit, és el caos organitzat. Bé, professionalment tot. A part dels meus anys d'estudiant, ja vaig començar
a les urgències antigues que hi havia al carrer Villarreal. Vaig començar inaugurant aquestes urgències que es veuen aquí a darrere. Doncs, a banda de la vida familiar, les urgències per mi han constituït pràcticament tota la meva vida. Per l'hospital, les urgències és la gran porta d'entrada de l'hospital. A l'hospital, les urgències són una part molt important, perquè és la porta d'entrada, com diu la Carme. A partir d'aquí ingressen molts malalts, és la primera contacte de molts malalts amb l'hospital. I de vegades, des d'urgències, hem vist que potser l'hospital no mimava prou aquesta àrea, de cara a facilitar els llits, o també ens ha sobtat que les grans millores d'infraestructura que s'han produït en els àmbits d'altres hospitals no s'hagin vist reflectits aquí, quan aquest és un hospital punter, no? Doncs pel clínic han significat el punt de partida i el punt d'arribada de tota una llarguíssima història de la seva vida. El primer que recordo va ser el dia de l'atemptat de l'Hipercor. I el segon que recordo amb molta il·lusió és quan van detenir el Salvador Puig Antic, que es va organitzar un tret de tiros allà a les urgències velles i jo vaig sortir i aquí estem per curar a la gent. No podem matar a ningú. Recordo els anys que teníem la pediatria aquí. Recordo els motins de la Model amb múltiples autolesionats, perquè hem de recordar que aquest era un hospital que també atenia els models, els malalts penitenciaris. Recordo aquelles descàrregues de soja al moll de Barcelona que produïen epidèmies de malalts ofegant-se que no solament afectaven les plantes de medicina, sinó ocupaven tots els tomes d'oxigen de totes les plantes quirúrgiques. O més recentment, doncs clar, qui pot oblidar, per exemple, els fets dels atemptats de la Rambla, en què tothom es va posar a disposició de l'hospital i de les urgències, o recentment, clar, el Covid, no? Que ens ha produït aquest gran tràmol a urgències que hem hagut de readaptar-nos alguns professionals per tractar malalts que no estàvem acostumats a tractar. Tenim el còdic infart, que això ha significat un abans i un després a la cardiologia. El malalt arriba i se li fa tot rapidíssim i se'n surt. El còdic ictus, el mateix. Ara ja no tenim els malalts amb ictus i seqüeles. Això jo penso que ha sigut un gran avanç dintre de les urgències. Només ens queda passar un vídeo d'agraïments i si a la taula no voleu dir res més, doncs ja el podríem engegar i donar per conclosa la sessió, que és una miqueta tard i crec que tenim la sala reservada. Thank you.
Moltes gràcies a tothom. Crec que no hi ha hagut una millor manera d'acabar aquest acte que aquest vídeo. Crec que tots hem viscut una jornada entranyable, emotiva, que ens ha permès recordar la història d'on venim, i això és el que dona sentit en el nostre dia a dia. Moltes gràcies per compartir les vivències. Vivències bé de vida, i està clar que el que avui s'ha explicat és perquè hi ha hagut gent que ha passat tota la seva vida en aquestes urgències i que no podem fer res més que agrair-los la dedicació. Ja per acabar, només recordar que al sortir recolliu el llibre i també convidau-vos a veure l'exposició que hi ha a la primera planta. Gràcies per venir i fins una altra.